El coneixement és una de les facultats fonamentals dels éssers humans. Ens permet estar atents al món que ens envolta. És la base per poder comprendre'l i interaccionar-hi i és també una condició de possibilitat de la ciència. Quan, des de la filosofia, prenem consciència de tot això i agafem el coneixement com a objecte de reflexió, llavors fem una teoria del coneixement. En aquest sentit, i des d'una perspectiva àmplia, podem dir que la teoria del coneixement és la branca de la filosofia que s'ocupa de la naturalesa, l'origen, les possibilitats, els tipus i els límits de coneixement humà. La teoria del coneixement està directament vinculada amb altres branques de la filosofia, com la metafísica, pel fet que inevitablement el coneixement humà fa referència a la realitat coneguda, amb la lògica, perquè el fet de conèixer implica una relació amb la veritat i la validesa del coneixement, i també connecta amb disciplines com l'antropologia o la psicologia, ja que la reflexió sobre el coneixement ens remet al subjecte de coneixement, l'ésser humà i la seva psique, ment o ànima. Els filòsofs també han anomenat aquesta disciplina gnoseologia o epistemologia. D'on provenen aquestes designacions? Els dos termes són, de fet, neologismes derivats del grec clàssic. Per formar-los, es van agafar dues paraules que havien introduït els grecs en les seves obres filosòfiques. Per una banda, gnosi, coneixement. Per l'altra, episteme, que significa ciència, en el sentit de coneixement vertader, saber. I logia, que és anàlisi o estudi. Literalment, tant gnoseologia com epistemologia signifiquen quelcom similar a estudi o anàlisi del coneixement o saber humà. Està clar, doncs, que les dues denominacions parteixen de la mateixa idea. Ara bé, si filem prim i, si sobretot examinem l'ús que n'han fet i en fan els filòsofs en els últims temps, podem defensar que tenen significats lleugerament diferents. Se sol utilitzar gnoseologia com a sinònim de teoria del coneixement i, per tant, aquesta té un sentit ampli que abasta tots els aspectes comentats anteriorment. Per contrast, tot i que el significat històric d'epistemologia ha anat variant, actualment s'associa amb estudis més específics perquè es focalitza en un tipus de coneixement concret, el científic. En aquest sentit, entenem que l'epistemologia estudia els límits, les possibilitats i les circumstàncies que condueixen a l'obtenció del coneixement científic i els criteris pels quals es justifica o invalida aquest. Val la pena assenyalar que, tot tenint un significat més acotat, dins dels cercles filosòfics, avui en dia existeix una clara preferència pel terme epistemologia sobre gnoseologia i també sobre teoria del coneixement. Les raons d'això són diverses, però probablement hi ha influït l'interès dels estudis filosòfics actuals per la ciència i també la preeminència d'aquesta disciplina en el món actual. Ara bé, independentment de l'ús habitual actual, els tres termes són vàlids per parlar de l'anàlisi del coneixement dins de la filosofia, però per veure una mica més cap on dirigeixen el seu interès i què els diferencia, podem dir que la gnoseologia intenta donar respostes a preguntes de l'estil: què és el coneixement i quines són les seves formes? Com podem justificar el nostre coneixement sobre la realitat, el món exterior? Existeix la veritat? En què consisteix? Podem conèixer-la? I per la seva banda, l'epistemologia vol respondre a qüestions com: què és el coneixement científic? Com es valida i justifica? Té pressupòsits? Quins? Puc conèixer tota la realitat a través de la ciència? Des dels inicis de la filosofia, l'intent de respondre a totes aquestes preguntes ha donat teories del coneixement diverses, com la reminiscència de Plató, la teoria de la il·luminació de Sant Agustí, l'apriorisme de Kant, el falsacionisme de Popper, etc.
i també ha generat corrents relacionats amb el coneixement, com l'escepticisme, el dogmatisme, el relativisme, el realisme, l'idealisme, el racionalisme, l'empirisme, el positivisme, el constructivisme, etc. Amb tot això podem veure que la qüestió sobre el coneixement ha estat i segueix sent una de les qüestions centrals d'anàlisi de la filosofia. Ara bé, si haguéssim d'assenyalar una època en què es va produir un interès especial cap a aquesta branca de la filosofia, sens dubte hem de destacar l'edat moderna. Dins d'aquesta, filòsofs com Descartes, Leibniz, Locke, Hume, Kant, etc., desenvoluparan en profunditat estudis, anàlisis i àmplies reflexions relacionades amb el coneixement humà. I amb això hem acabat l'explicació sobre la teoria del coneixement, la gnoseologia i l'epistemologia.